La setmana que ve se celebrarà l'últim ple abans de les vacances de l'estiu. L'ordre del dia és un fidel reflex, podríem dir, de quina és la situació política catalana quan falten 70 dies per al referèndum de l'1 d'octubre. D'una banda, Junts pel Sí i la CUP aprovaran, tot i les prevencions del Consell de Garanties, una reforma del reglament perquè la llei de desconnexió es pugui tramitar per la via exprés, i de l'altra es votarà una moció del primer partit de l'oposició, de Ciutadans, que reclama al president de la Generalitat que convoqui eleccions autonòmiques. Bon dia, Inés Arrimadas. Bon dia, què tal? Gràcies per passar pels matins. Per què insisteixen? Quins són els motius que al·leguen a l'hora de convocar o que es convoquin eleccions anticipades? Perquè nosaltres també volem urnes, però de veritat, amb garanties, i que ens cridin a tots a participar, i a més urnes per canviar de govern i no pas per canviar de passaport. A més, és que el president Puigdemont va fer una promesa molt clara quan va accedir al seu càrrec, que va ser declarar la independència en 18 mesos, que sembla que ja no ens en recordem d'això, però els 18 mesos van passar el 10 de juliol, evidentment, i per sort, seguim sent catalans, espanyols, europeus, i després ara queda una altra promesa incomplerta, una altra promesa que es veurà que no és veritat, com és l'1 d'octubre. Jo crec que no tenen projecte, no tenen cohesió interna, ho estem veient amb les crisis de govern, no tenen suport internacional, no tenen suport ni tan sols dels lletrats del Parlament, ni del Consell de Garanties Estatutàries, ni de ningú, i per tant jo crec que no queden més opcions que convocar les urnes de veritat, les de les eleccions, per poder triar un altre govern. Tenen per cert suport garantit del PSC i del Partit Popular? Encara no hem parlat amb ells, hem parlat així de manera informal, però jo suposo que aquests partits, que en els seus mítings també demanen urnes de veritat i eleccions, suposo que també puguin donar suport a la nostra proposta al Parlament, perquè jo crec que seria la solució, jo crec que seran les úniques urnes que ens cridaran a tots a participar i, sens dubte, seran les úniques urnes amb garanties, amb un cens de veritat, amb una junta electoral de veritat i no de voluntaris de l'ANC, i, per tant, jo crec que és la millor opció. Doni'm la seva opinió al voltant del que deia en declaracions a Catalunya Ràdio Enric Milló, amb què, en fi, va plantejar o es va plantejar la possibilitat que es forcessin unes eleccions autonòmiques per impedir el referèndum. Ciutadans, vostè avalaria que des de l'Estat es forcés la dissolució del Parlament en aquest escenari? És que jo crec que el que ha de convocar eleccions és el president de la Generalitat. Ha de reconèixer que les seves promeses... Ja sap que no ho farà. Bueno, no ho sabem. Si les promeses del senyor Puigdemont fossin veritat, avui seríem independents, o sigui que això mai se sap. Però, per tant, jo confio que arribi l'1 d'octubre, que vegin que no es farà un referèndum, perquè això ja ho sabem tots, no caldrà arribar al mateix dia, i que es convoquin eleccions. És que no sé quina excusa més es podran inventar, li dic molt sincerament. Jo li pregunto per el que plantejava Millo, és a dir, que no sigui des de Catalunya, sinó des de Madrid, que es dissolgui el Parlament i es convoquin eleccions. Jo espero que no s'arribi a aquesta situació. A més, no vaig sentir les declaracions del senyor Millo, que és d'un altre partit. Nosaltres el que defensem és que el govern... Però escolta les declaracions dels altres partits, suposo. Sí, aquesta no tinc temps per escoltar-ho tot, treballant també molt. Però, evidentment, jo crec que s'està parlant molt de com impedir el referèndum, o el govern de la Generalitat li interessa molt parlar de com el govern d'Espanya impedirà el referèndum sense explicar com ells el volen fer. I no l'expliquen perquè no ho poden fer. Aquí ningú explica res, ni uns ni els altres. Bueno, els que han d'explicar és els que volen fer una cosa. No crec que sigui normal parlar de com impedir una cosa abans que el que la vol fer l'hagi d'explicar. A més, ja hem vist que sense cap tipus de vergonya el govern ha dit que no donarà explicacions. O sigui que en aquesta opacitat amb la que està instal·lat el govern i amb aquesta il·legalitat, que no tenia el suport, insisteixo, no ja del Tribunal Constitucional, sinó dels lletrats del Parlament, de la majoria dels diputats, de la majoria dels grups parlamentaris del Parlament que representem a més vots, els 4 grups de l'oposició, i això m'agrada molt recordar-ho, encara que a alguns no els hi agradi, els 4 grups de l'oposició que no donem suport a aquesta reforma del reglament, per exemple, representem a més catalans que els 2 grups que donen suport al govern, que són Junts pel Sí i la CUP. Sí, però hi ha un Parlament, una majoria parlamentària... Clar, una llei electoral injusta que et pot donar més escons amb menys vots al carrer, això és veritat, i nosaltres, com que respectem la legalitat, no volem ocupar allà els escons que considerem que no són seus, no? Per tant, respectem els resultats, però també ens agrada explicar. Hi ha una llei electoral... Deixa'm preguntar-li una cosa. Si vostès tenen, com diu, majoria, és a dir, la gent que vostès representen són majoria al carrer, per què no entren en la campanya del no i tota aquesta gent que potser pot votar, que potser vol votar i que optaria pel no,
no queda orfe d'algú que el representi també a dintre del Parlament? Bueno, és que nosaltres considerem que votar sense garanties i votar per separar-nos no és una opció bona. Jo vull votar, però per triar un nou govern, un govern que tingui consellers que sàpiguen de les matèries que gestionen, un govern que sigui moderat i que estigui centrat en la gestió pública. Ara mateix I davant la possibilitat de que Puigdemont, com va dir, en 48 hores, si guanya el sí, declari la independència o comenci el procés... Va prometre la independència en 18 mesos, ha passat el 10 de juliol, no ha declarat la independència, ara ha fet una altra promesa que suposadament el referèndum ja sabia... És que vull recordar les promeses del senyor Puigdemont. Ho dic per si la gent diu que s'ha de creure la paraula del senyor Puigdemont. Els seus votants, a la gent legítimament independentista, els hi va prometre la independència en 18 mesos i això no ha estat així. I a més deia que no calia fer un referèndum perquè ja s'havia votat. I jo el que em pregunto és, quan el senyor Puigdemont, el senyor Junqueras deien que això de repetir el referèndum era una bogeria i tal, no eren demòcrates? Quan no defensaven el referèndum perquè no el portaven al seu programa electoral perquè suposadament ja s'havia fet, no eren demòcrates llavors? Jo el que vull dir és que... En els seus càlculs, sí, però en els seus càlculs com a partit, no contemplen en cap cas la possibilitat que es faci el referèndum, que guanyi el sí, que sigui una majoria de participació, una participació suficientment gran com perquè se li pugui donar cert reconeixement o validesa internacional i que després de 48 hores, tal com va prometre el senyor Puigdemont, encara que vostè assegura que no compleix cap de les seves promeses, però... No és que ho digui jo, és que ho hem pogut comprovar tots els catalans. No contemplen en la seva estratègia política aquest escenari i que... És a dir, què farà Ciutadans si s'arriba a aquest punt? No haurà perdut l'oportunitat de participar en aquest procés i defensar el no per impedir-ho, que és, en fi, la seva posició? No, perquè no serà un referèndum, perquè no té les garanties de ser un referèndum, perquè no és d'acord amb la legalitat, no només l'espanyola, sinó tota. O sigui, no té cobertura legal de cap tipus, va en contra de l'Estatut de Catalunya, no té el suport ni tan sols del Consell de Garanties Estatutàries, és a dir, no té cap tipus de cobertura ni jurídica ni política més enllà del govern de la Generalitat, no té cap tipus de suport internacional. Bueno, sí, només un, el del senyor Maduro, que no sé si això ajuda molt o no a la causa independentista, i per tant és evident, i a més ho comprovarem d'aquí poc. O sigui, no caldrà esperar 2 anys més, per sort. Una cosa bona que jo crec que ha fet el senyor Puigdemont és posar la data de caducitat de tot això l'1 d'octubre. Arribarà l'1 d'octubre, es veurà que això no és un referèndum, no sabem el que serà. Es farà una gran manifestació, no sabem el que passarà l'1 d'octubre, però el que segur que no serà és un referèndum vinculant, amb garanties, que és una altra promesa que ha fet el senyor Puigdemont. I quan tot això passi, jo espero, de veritat, que no es busquin una altra excusa. Suposo que faran servir el victimisme de que no els hi han deixat, però ja ho sabien. Això és com el que vol entrar en una casa i després es queixa perquè no li han deixat entrar. Home, és que vostè ja sabia que no podia fer-ho, no? Per ajudar a entendre millor les coses, per què estan tan segurs que no hi haurà un referèndum? Ho repeteixen com un mantra, no hi haurà referèndum, no hi haurà referèndum. Perquè si veiem... Argumenti-m'ho. Li acabo d'argumentar, però li repeteixo. Perquè no té el suport ni dels lletrats del Parlament, dels lletrats del Parlament, no té el suport ni del Consell de Garanties Estatutàries, no té el suport de cap tipus de normativa, no només de Catalunya, perquè va en contra de l'Estatut. Però no serà un referèndum vinculant, amb garanties, amb reconeixement internacional, igual que van fer el 9-N. Volen repetir el 9-N? Es volen tornar a gastar un altre cop milions d'euros dels catalans? Però, per tant, vostès no és que creguin que no hi haurà una votació el dia 1 d'octubre. No li donaran validesa al que es faci, que és diferent. No estic convençuda ni que hi haurà votació. Per què? Insisteixo, perquè no hi ha... Quina junta electoral hi haurà? Li pregunto jo a vostè. Quina junta electoral? Jo no ho sé, diguem, però la llei del referèndum ho preveu. Sí, la llei del referèndum. El que diu la llei dels processos electorals és que les juntes electorals, per ser neutrals, per ser imparcials, per donar garanties, han d'estar formades per jutges, per secretaris judicials, per secretaris d'Ajuntament. Això no es pot canviar per voluntaris de l'ANC. No sé si m'explico, perquè això no dona cap tipus de garanties. A més, si no volen signar, no s'atreveixen ni a signar la compra d'urnes de manera individual. O sigui, és que estem parlant tant de temps del referèndum. Miri, jo li dic una cosa. Fa una setmana, Ciutadans ha aconseguit al Congrés dels Diputats que els catalans que cobrin menys de 14.000 euros no paguin IRPF. Que els catalans que cobrin menys de 17.000 euros paguin menys impostos i que les famílies que tenen una persona amb dependència puguin tenir una devolució a la declaració de la renda de 1.200 euros. Al Parlament s'ha aprovat una proposta nostra perquè els llibres de text a Catalunya puguin ser gratuïts a totes les escoles, que ara ho tenim en unes poquetes escoles
on els pares i les mares s'han organitzat per poder-lo tenir. Tenim les llistes d'espera de dependència més llargues de tota Espanya després de Canàries. I avui mateix hi ha més de 50 pacients a la Vall d'Hebron esperant un llit. De veritat que hem de perdre més temps i diners en parlar d'una cosa que ells mateixos saben que no es podrà fer? Que ja ens havien promès la independència perquè suposadament el referèndum s'havia fet. Jo crec que és una pèrdua de temps, una pèrdua de diners i una pèrdua d'oportunitats. Ho veurem l'1 d'octubre, jo crec que fins i tot no s'haurà d'arribar a la data de l'1 d'octubre per veure que això no és un referèndum i estic desitjant que es posin les urnes de veritat, que podem tenir un govern que pensi en l'educació, en la salut, en l'educació... Però de totes maneres no va contestar la pregunta que li feia quan jo li pregunto per què estan tan convençuts que no hi haurà un referèndum? No si el que es faci tindrà la legalitat de referèndum, sinó no és legalitat, sinó garanties... físicament, si podrem anar a votar, pensen que no hi haurà proves voluntaris, que el govern ho impedirà, que no tindran urnes... És a dir, físicament podrem anar a votar l'1 d'octubre, vostè què creu? Jo suposo que no, perquè suposo que no voldran repetir el 9-N. Suposo que no es voldran tornar a gastar els milions d'euros dels catalans en tornar a repetir el 9-N. És que jo el que interpreto és que això no convencerà ni els independentistes ni els no independentistes. El senyor Puigdemont té un problema. I creu que és una anàlisi realista? Home, és molt més realista que prometre la independència en 18 mesos i que passi el 10 de juliol i que aquí no hagi passat res. I després creure un altre cop la promesa del mateix president Puigdemont de que es farà un referèndum... No són 18 mesos, senyora Arrimadas, però són uns mesos més enllà... Perdoni, jo estava al Parlament i he sentit moltes vegades al senyor Puigdemont prometre la independència en 18 mesos. No un referèndum, no el portaven al programa electoral. Jo li convido a que pugui fer aquest repàs, perquè suposadament el referèndum ja s'havia fet i s'havia guanyat. Ho hem escoltat moltes vegades i hem mirat la seva pàgina web 18 mesos... Bueno, suposo que no l'haurà sentit només de la pàgina web nostra, sinó de les declaracions del senyor Puigdemont. Suposo que això ho hauran tingut temps de poder-ho comprovar. Totalment, estem més o menys, creiem, ben informats. Ara que parlava també dels diners que es gasten o que es van gastar els catalans en el 9-N. El Tribunal de Comptes investigarà Mas, Rigau i Ortega per una possible malversació. Podrien haver de pagar aquests 5 milions d'euros. Què n'opina? Sobretot també de les últimes declaracions d'alguns consellers que deien que recaptant 1 o 2 euros, sentíem abans a Junqueras que ho deia, per català es podria pagar sense problemes. Que fàcil, no? Que fàcil. Bueno, sembla molt fàcil per a alguns saltar-se les lleis i fer servir els diners dels catalans. Jo crec que alguns estan acostumats a fer moltes coses i que no els hi passi res. Jo ho dic perquè jo vinc d'una família d'autònoms, hi ha molts autònoms a Catalunya que han hagut de perdre el seu habitatge perquè estaven avalat als bancs, el seu negoci, perquè no podien pagar, a vegades perquè no els hi han pagat amb ells i no tenen cap tipus de suport com tenen els polítics i els membres del govern. A més, ho veig molt fàcil perquè, per exemple, el senyor Mas als mítings deia que ell posaria les urnes i després els tribunals estaven dient que eren els voluntaris. De fet, un escrit que s'ha presentat o que es vol presentar davant el Tribunal de Comptes per part del senyor Mas diu que ell en cap moment va autoritzar a fer servir els diners públics, que això ho van fer els funcionaris. O sigui, que fàcil, no? Anar de màrtir i de Mandela i després demanar que paguin d'altres i que la culpa són dels funcionaris i dels voluntaris. A mi em sembla molt poc seriós, sobretot per la gent de bona fe, que vol la independència, que ha participat en tot aquest procés, que s'ha mobilitzat durant molts anys, que ha posat diners, efectivament, que s'ha demanat dies de festa per participar en aquests actes, em sembla molt poc representatiu del que després diuen als mítings. A mi em sembla que tot això... Potser a aquesta gent no li importarà haver de posar 1 o 2 euros per una causa que ells defensen. No ho sé, el que està clar és que el que no es pot fer és gastar els diners de tots els catalans, perquè potser la gent que es vol mobilitzar sí que està disposada a pagar i em sembla molt bé, però la gent que no volem la independència i que no hem anat a les manifestacions independentistes no volem pagar les festes de l'independentisme. Cadascú a casa seva que es pagui el seu, però amb diners públics s'ha de gastar per serveis, per exemple. És que una dada molt visual, no? Amb els 13 milions d'euros que es van gastar al 9-N, es podrien haver pagat 6.500 matrícules universitàries. A Catalunya s'ha de recordar que tenim les matrícules universitàries més cares de tota Espanya. Es va aprovar una moció al Parlament... És que això és important, perquè ara és quan venen per moltes famílies pagues. Home, és que crec que les famílies catalanes, a més del monotema, han de pagar les matrícules universitàries, han de pagar la hipoteca, moltes famílies no tenen cap tipus d'ajuda.
Ara sí que s'ha de recordar que gairebé un 25% dels contribuents catalans es podran aprofitar d'aquesta rebaixada d'impostos de l'IRPF que ha aconseguit Ciutadans, no Convergència ni Esquerra, que estan allà parlant del mateix que aquí, que és el monotema, sinó polítiques que siguin del dia a dia de les famílies. Jo entenc que vol parlar també d'altres qüestions que sense cap mena de dubte afecten el dia a dia i a la vida dels ciutadans, però deixi'm tornar al monotema perquè és un moment també important. Sobre el Tribunal de Comptes, digui'm només si no és molt evident que això no respon a una estratègia de la por per part de l'Estat. En fi, amenaçar amb que els dirigents hagin de pagar aquesta quantitat de diners. És estratègia de la por o no? Els polítics han de ser com a ciutadans normals. I si un ciutadà normal té deutes... Els polítics són ciutadans normals? Sí, haurien de ser-ho. I tenim determinats privilegis que s'han d'eliminar, per exemple, els aforaments. Per exemple, cosa que hem votat moltes... Hi ha moltes coses que no els fa ser ciutadans normals. I el que hem de fer és eliminar els privilegis que tenen els polítics, però el que no podem fer és encara tenir-ne més dels que haurien de tenir. Per exemple, si un ciutadà no paga, pot tenir un embargament o pot perdre la casa seva. Però si un ciutadà que és membre del govern es gasta els diners dels catalans d'una manera que no està emparada amb la llei, que paguin els altres. A mi em sembla que estem en el món al revés, de veritat. Els polítics haurien de tenir un nivell d'exigència més elevat que els ciutadans. I, per tant, el tema del Tribunal de Comptes, la justícia ha tret cases, habitatges, negocis a molts autònoms i moltes famílies que no poden pagar. I no ho han fet d'una manera amb dol, o sigui, amb voluntat de fer-ho, sinó perquè no han pogut pagar o que no els hi ha sortit bé. De veritat que hem de fer que les famílies paguin i els polítics tenim el matalàs de que la gent del carrer ens hi pagui les nostres multes? De veritat, jo respecto qualsevol tipus d'iniciativa que puguin engegar, només faltaria. Però de veritat que garantir un procés on els polítics poden dir una cosa als mítings i després als tribunals dir que la culpa són dels voluntaris, dels funcionaris, a mi em sembla una presa de pèl. I per últim, el tema del Tribunal de Comptes, no es poden fer servir els diners dels catalans per coses que no tenen cobertura ni legal, ni estatutària, ni dels lletrats del Parlament. És que això és de sentit comú. I l'única amenaça que jo he sentit és del senyor Vidal o del senyor Lluís Llach cap als funcionaris que no volen participar. Home, de Madrid se n'han sentit algunes. Sí, jo espero que això no es porti mai a terme, però el que jo no vull participar és d'aquesta pujada de to que s'està fent. A més, veient com s'ha tractat els membres del govern, que no eren allò de pedra picada o que podien tenir algun dubte de la credibilitat o de la legalitat d'aquell referèndum, veient com se'ls hi ha tractat, no em vull imaginar com els vols tractar als funcionaris que no vulguin participar d'aquestes il·legalitats. A mi això sí que em preocupa. El govern ha dit moltes vegades que no es veuran el govern que va prometre la independència en 18 mesos. A veure, deixi'm tractar Operació Catalunya perquè el temps tira endavant i m'agradaria passar per 2 o 3 qüestions més. Operació Catalunya, va veure el reportatge que va passar a TV3 ahir? Vaig veure talls a internet. Espero que no rebre moltes crítiques, que ja veig que el Miquel Iceta va dir que no l'havia vist i l'ha caigut la mortal. A mi em fa una miqueta de por que es fiquin fins i tot en quins programes han de veure. Però l'essencial i la idea la coneix. No hauria d'actuar la Fiscalia de forma immediata? La Fiscalia, quan té indicis d'un delicte, ha d'actuar. Per tant, jo el que vull dir és que nosaltres hem participat de la comissió d'investigació que s'ha engegat tant al Congrés com al Parlament. Hem participat allà, per cert, avui és un dia important perquè es presenten les conclusions. Però el que jo vull dir és que el que s'ha fet al Ministeri d'Interior és fer servir un ús partidista d'institucions i de diners que són de tots els ciutadans d'Espanya. Exactament el mateix que estava criticant ara d'aquí. Exacte. És que vull explicar una cosa. O sigui, jo critico el d'allà perquè es fa servir diners públics i crec que això ha quedat constatat per tothom, per intentar perjudicar adversaris polítics allà, però aquí, per exemple, la CUP, Esquerra i Convergència bloquegen una comissió d'investigació del cas Vidal, per exemple, que també parlava de fer llistes de jutges, o la legislatura passada, que no existia el cas Vidal, també vam insistir nosaltres en fer una comissió d'investigació relativa al CESICAT, que també és una institució aquí a Catalunya, i es va bloquejar per Esquerra i Convergència. És a dir, no m'agrada ni el que passa aquí ni el que passa allà. Vull saber el que passa aquí i el que passa allà. I em sobta molt com la gent que demana comissions d'investigació allà, com Esquerra i Convergència i la CUP,
aquí les bloqueja. Jo crec que s'ha de saber de tot, s'ha de criticar tot i, sobretot, s'ha de depurar totes les responsabilitats polítiques que poden haver. Per tant, estem d'acord que hi hauria d'haver una depuració de responsabilitats polítiques i una actuació de la Fiscalia en el cas de l'Operació Catalunya. L'actuació de la Fiscalia és justícia, no m'hi fico, però depuració de responsabilitats polítiques, evidentment, i nosaltres ja vam reprovar el ministre Fernández Díaz. Sí, però en aquest cas, si tot això, tot el que s'està explicant és cert, que hi ha testimonis de molta solvència que ho asseguren així, no només haurien d'haver-hi dimissions, hauria d'haver-hi probablement una acció judicial que porti aquestes persones a complir qualsevol tipus de pena, o com a mínim això és el que pot sentir molta part de la ciutadania. Deixi'm acabar la pregunta, però si això està tan clar, com s'explica vostè que la Fiscalia actuï tan ràpid en alguns casos amb totes aquelles persones implicades en el procés en algun moment determinat, que ja tinguin damunt la taula procediments oberts i que, en canvi, amb aquesta qüestió flagrant i que m'acaba de reconèixer que realment sí que hauria d'actuar, no ho faci? Bueno, a veure, insisteixo, el que faci la justícia ho decidirà la justícia. La Fiscalia el que té el deure és d'intervenir quan hi ha indicis clars de delicte. Respecte a que si aquí actua ràpid, no sé, perquè al procés portem 7 anys de la gent amenaçant en fer servir diners públics que no es poden servir, la gent amenaçant a funcionaris que no volen seguir el camí de l'1 d'octubre, i aquí tampoc ha passat res, ho dic perquè també podríem parlar i analitzar moltes amenaces que s'han fet cap als funcionaris. Però es pot comparar això amb l'Operació Catalunya? Bueno, és que això de l'Operació Catalunya anem a veure. Catalunya no són els independentistes, ho vull deixar clar. O sigui, Catalunya som tots. Digui-li com vulgui. Si no li vol dir Operació Catalunya, digui-li d'una altra manera. Els no independentistes, els que no ho tenen clar, o sigui, tots són Catalunya. Això, el que s'ha investigat i s'ha demostrat políticament, almenys a la Comissió d'Investigació, és que s'ha fet un ús partidista de les institucions públiques, de tots, i dels diners públics, per intentar perjudicar l'oposició. Partits de l'oposició, partits que no formen part del govern. Això és el que ha quedat constatat. Ara, que aquí també podríem fer comissions d'investigació, m'encantaria... No li preguntava això, li preguntava perquè... Ja sé que vostè no m'ho pregunta, però m'ho deixa explicar, no? Perquè nosaltres, que som sempre els que diem que sí a la comissió d'investigació, hem impulsat la comissió d'investigació del finançament de la Caixa B del Partit Popular, cosa que era inèdita, impensable, amb una majoria absoluta. També ens agradaria aquí que ens deixéssim investigar políticament, però tenim el problema que Esquerra, Convergència i la CUP bloquegen totes les comissions d'investigació i que fins i tot ni el president Puigdemont ha volgut venir al Parlament a explicar si era veritat o no les declaracions del jutge Vidal, que no era un qualsevol, que era un senador d'Esquerra i que era un encarregat d'un dels llocs més importants de l'anomenat procés. Per tant, jo també vull saber si s'estan fent llistes de jutges a Catalunya, sí o no. Jo també vull saber si s'han agafat les dades personals dels catalans per fer un ús que no està cobert per la llei, però no ens deixen investigar, perquè aquí moltes ganes de tenir llum i taquígrafs sobre algunes coses que evidentment coincidim, però d'altres aquí l'opacitat més clara. Escolti, que probablement també ho ha fet les últimes declaracions del conseller Joaquim Forn al voltant del paper dels Mossos el dia 1 d'octubre. Escoltem-les. Que la policia està per complir la llei, que farà complir la llei i que també el que farà és permetre, com fa qualsevol policia de qualsevol país del món, que quan hi ha eleccions en un país la gent pugui votar. I això és el que farà perquè és la seva funció. Què respon això a Ciutadans? Que tots els membres del govern que no eren tan clars en posar els funcionaris en risc de participar d'una il·legalitat, doncs ja no hi són al govern. El que el senyor Puigdemont no vol consellers de Seguretat o d'Interior, no vol conseller d'Educació, no vol conseller de Territori, d'Infraestructures, el que vol són consellers de la independència. Perquè l'altre, la salut, la seguretat, les infraestructures, això no els interessa i jo crec que ja ho hem vist al Parlament. A mi em preocupa perquè qualsevol persona que ha posat algun tipus de dubte, qualsevol persona que havia dit que garantiria la seguretat i la imparcialitat dels funcionaris, ara mateix ja no són al govern de la Generalitat. I això, per la gent que volem que ens governi, gent moderada, assenyada, gent que pensi en els serveis, en la salut, en l'educació, etc., doncs no és una bona notícia. No li sembla, però, de totes maneres, que amb aquest govern que vostè defineix, tal com vostè el defineix, Puigdemont i el seu govern no estan molt determinats realment a fer el referèndum l'1 d'octubre?
Que siguin molt independentistes no ho poso pas en dubte, evidentment. Ara el que poso en dubte és que estiguin preparats per solucionar les cues a urgències de la salut, perquè puguin solucionar els barracons... El govern va funcionant mentrestant. Bueno, no sé si a vostè li sembla prou, però tenir més alts càrrecs que abans de la legislatura i tenir més barracons, no sé com ho definiria. Que tinguem els mateixos problemes a la salut que tenien abans, que teníem les llistes d'espera més llargues de tota Espanya en dependència, no sé si a vostè, a mi no m'ho sembla, no sé si a vostè li sembla que això és fer camí i estar pendent de les qüestions socials. A mi em sembla que no. Jo crec que és evident. No sé si hi ha algun català, una persona només, que pugui pensar que la prioritat d'aquest govern són les polítiques socials. No sé si potser hi haurà alguna persona, però jo no n'he conegut cap. Crec que és evident per tothom que l'única obsessió que té el govern és el procés, perquè molts viuen molt bé en el processisme. Insisteixo, ara parlem de l'1 d'octubre, però durant mesos era declarar la independència en 18 mesos. I estic convençuda que quan arribi l'1 d'octubre i es visualitzi que això no és un referèndum, perquè no tindran reconeixement, no tindrà garanties, no tindrà cens de veritat, etc., ja potser comencen a parlar d'una altra cosa, perquè es viu molt bé en el processisme per alguns. Vull recordar que algunes de les persones que estan avui al govern no han treballat mai fora de la política. Mai. Ni un sol dia. Llavors, clar, si tu ets un polític que no has treballat mai... Això també passa en partits de l'oposició. El nostre no. Som l'únic grup parlamentari, per exemple, que a Salut té un metge de la salut pública que sap el que és treballar amb llistes d'espera i urgències col·lapsades. Tinc en educació una professora de l'educació pública, tinc a Agricultura un agrònom... Però tampoc és l'única, vull dir que si anéssim a analitzar... Del Parlament sí. L'únic grup parlamentari que té aquests perfils que els hi estic explicant, som l'únic grup parlamentari i això em sembla que és molt rellevant. Jo no dic que passi res, tu et pots dedicar tota la vida a la política, però a vegades crec que això ajuda a que no tinguis pressa. El processisme, portem anys, crec que alguns volen allargar-ho més, però la gent del carrer, els autònoms, les famílies, la gent que no viu de la política, no pot esperar més. I jo entenc i respecto les ganes d'independència de molta gent, però també les ganes de tenir un millor servei sanitari, un millor sistema de seguretat, d'educació, d'infraestructures. Per exemple, la línia 9 del metro portem més de 10 anys de retard. Deixi'm fer-li una última pregunta. I acabo. Van demanar al Parlament, no és que a mi m'agrada també parlar d'altres coses del monotema, vam demanar al Parlament fer una cimera per la línia 9 del metro per veure què ha passat, per què portem aquest retard, les responsabilitats polítiques del govern, i Junts pel Sí i el PSC, per cert, van votar-hi en contra. És a dir, cimeres pel referèndum, 15.000, però per la línia 9 del metro, que és una infraestructura fonamental per la mobilitat i pel medi ambient també de Catalunya, per això no cal fer una cimera. A veure, deixi'm fer-li una última pregunta i li demano una mica de brevetat, malgrat que la resposta podria ser molt llarga. N'estic convençuda. La direcció de Ciutadans ha decidit no fer cap proposta per desencallar la qüestió catalana fins passat l'1 d'octubre, cert? No, bueno, és que nosaltres el que estem fent és treballant pels catalans, insisteixo. Sí, però en la reunió que van tenir Rivera i Sánchez, el titular que em va sortir d'allà... Bueno, això és una altra cosa, el titular que vagi sortint vostè me'l desmentirà, si no. Però, és a dir, però així com el Partit dels Socialistes ha fet tota una sèrie de propostes, tant PSC com el PSOE, Ciutadans no n'ha fet a cap. Insisteixo, això no és veritat. I a més, coses que ha dit el Partit Socialista, com la quita del deute, ja estaven desmentint fa unes hores. A més, a mi em fa molta gràcia perquè el Partit Socialista fa moltes promeses quan està a l'oposició que quan governa no les ha fet cap a Catalunya. Nosaltres, per exemple, al Congrés, a diferència del Partit Socialista, que es va abstenir a la investidura de Rajoy a canvi de res, nosaltres vam donar suport a canvi de propostes que estan ajudant els catalans. Per exemple, la primera llei que s'ha aprovat al Congrés és la llei taronja dels autònoms i la comunitat autònoma on més autònoms hi ha és a Catalunya. Que puguin poder canviar fins a 4 vegades la seva cotització, que les dones que han estat mares i són autònomes puguin tenir una tarifa plana que els hi ajudi a la reincorporació. Això és treballar pels catalans. Fer discursos, o sigui, treballar pels catalans no és només el que es parli a la reunió de Ciutadans i del senyor Sánchez, sinó el que es demostri després en les votacions del Congrés, també. No tenim més temps, malauradament. No gaires vacances, entenc. Bueno, 15 dies, no? Perquè el monotema ja sembla que a partir del 15 del 16 tornarem, però amb moltes ganes. Jo crec que en 15 dies tenim prou temps per descansar, per veure la família i per tornar amb moltes forces. Molt bé, gràcies per passar pels matins. Una vegada més a Inés Arrimadas, cap de l'oposició, per parlar del monotema i d'altres qüestions com hem fet.